La Itziar Malgà és tutora de sisè de primària i coordinadora TAC de l'Escola Taula Rodona de Sant Quirze del Vallès i ens ensenyarà com amb el llibre digital i les noves metodologies educatives es pot impartir classe de forma més òptima i més eficaç. Bé, no redreço més la seva actuació. Endavant, Itziar. Moltes gràcies. Bé, em sentiu tots? Sí. Veure'm, no sé si em veieu, ja em aniré movent perquè l'alçada és el que té, és una mica limitada. En principi l'exposició la volia fer en català, la tinc preparada en català, però si hi ha algú que vol que la faci en castellà perquè no entén el català, a tothom li va bé el català? Perfecte. Molt bé, en aquests 25 minuts que tinc m'agradaria ensenyar-vos una mica com optimitzar els recursos dels llibres digitals que fem servir a l'escola, a la meva escola. Pels que no conegueu l'entorn del llibre digital de Vicenç Vives, és l'entorn de l'EduBook. Us el presentaré molt ràpidament. Aquí tenim la part de la biblioteca, que són els llibres que tenim assignats. Després tenim la part de llicències, que és un tema que va lligat al llibre. A l'apartat de recursos hi teniu tot el que són les programacions, les guies, altres recursos que ens fan servei als professors. Però jo us destacaria que aquest qualificador, que us l'ensenyaré en un moment, si m'ho permeteu, és un qualificador que a mi em va molt bé a una meitat d'una avaluació o a final d'una avaluació agafar dades quantitatives dels alumnes, de com han anat fent la feina al llarg del trimestre. Aquest qualificador dona per diferents temes. Cada tema, tu cliques sobre el tema, dona les mitjanes aritmètiques de totes les activitats que s'han fet. Així, a simple vista, ja veieu que no tots els alumnes fan totes les activitats dels llibres. I això és una mica també perquè personalitzem molt la feina amb els alumnes. Ara us ho explicarem el cas concret, per exemple, de les matemàtiques. En les matemàtiques, la majoria de les activitats són activitats autoavaluatives, autocorrectives, i això ens dona un gran avantatge. La primera és que ens serveix per optimitzar el temps. És a dir, quan jo poso una tasca, uns deures, diferents exercicis, a casa, o bé poso a la classe, perquè també a vegades treballem amb iPads o amb tabletes o amb ordinador, jo ràpidament rebo automàticament com han fet l'alumne aquell exercici. I tinc aquí el qualificador de tota l'aula i jo visualment puc veure d'una manera molt ràpida com ha anat aquesta tasca amb els alumnes. Si jo veig que aquesta tasca ja ha anat molt bé, perquè tenen notes verdes, vol dir que aquesta tasca ja l'han assolit. No cal que jo hagi de corregir aquest exercici a la pissarra. Si jo veig que en aquesta tasca en concret hi ha alguns alumnes que no se n'han sortit, doncs potser són aquests 2 o 3 alumnes o 4 els que jo agafaré després i treballaré més concretament aquest aspecte, o bé amb el professor que ve de reforç, o bé amb la professora d'educació especial si l'alumne és d'educació especial i té necessitats educatives especials. Per tant, un recurs del llibre digital és que ens permet optimitzar el temps. Un altre és que ens permet personalitzar les activitats. A més de que totes són moltes del llibre de matemàtiques són autoavaluatives, això ens permet, com us deia, personalitzar. No tots els alumnes fan totes les activitats. Hi ha activitats, ara les veurem, aquí, un momentet, per exemple, me'n vaig a les activitats finals del tema. Hi ha moltes activitats dels llibres digitals que tenen una sèrie d'icones, punt vermell, punt verd, punt blau, diferents. I això són activitats que ens donen un valor afegit, és a dir, perquè es treballen competències concretes, o bé la competència d'aprendre a aprendre, o bé la competència social, o la intel·ligència interpersonal. Per tant, hi ha activitats que jo directament, visualitzant què vull aconseguir amb l'alumne, ja puc repartir aquelles activitats en aquells alumnes que necessiten, per exemple, treballar la competència aprendre a aprendre. O sigui, puc personalitzar molt bé aquestes activitats. Ara m'agradaria ensenyar-vos el llibre de llengua. Tots els llibres, tant el de castellà com el de català, hi ha un recurs, que és l'àudio dels temes, que són les lectures. Tots els temes tenen una lectura, hi ha diferents modalitats de textos,
Hi ha textos narratius, hi ha poemes, hi ha textos descriptius, hi ha teatre, i tots els temes estan amb l'àudio. Aquest àudio ens serveix? Sí. Per què? Perquè a l'aula moltes vegades tenim nanos amb una dislèxia, o tenim nanos amb TEL, o tenim nanos amb dificultats, o tenim nanos que tenen facilitat auditiva i que entenen més quan escolten que no quan llegeixen. Doncs aquest àudio ens pot servir per posar-lo a casa o a la classe i que ells entenguin la lectura més que no pas llegint-la. Però optimitzem aquest recurs. Nosaltres a l'escola, què hem fet amb aquest recurs? Doncs treballem el dictat. És a dir, si jo tinc un àudio, jo puc fer crear els dictats, com per exemple aquest. Ara us posaré l'àudio perquè el sentiu, perquè veieu que és una dicció molt bona i que és molt lent quan fa el dictat. És un dictat molt semblant als dictats que es fan a finals de sisè de primària, els de les competències bàsiques. Llavors, el que fem és crear un dictat mare, que és aquest, amb el text que nosaltres seleccionem, perquè volem treballar un vocabulari concret, unes paraules morfològiques concretes, i a partir del dictat mare que jo creo, creem després diferents dictats, és a dir, diferents forats. Clar, això ens permet fer molts dictats setmanalment, pràcticament fem un dictat setmanal, de manera que els nens aquesta activitat, que el dictat fins ara era molt avorrida i se'ls feia molt feixuga, i quan deies la paraula dictat posaven els pèls de punta perquè havien d'estudiar-se, o el primer paràgraf, o el dictat sencer, d'aquesta manera l'activitat del dictat se'ls ha fet motivadora. Ah, és el dictat que hem d'omplir els forats? Sí, sí, és el dictat que heu d'omplir els forats, que heu de posar les paraules, no se'ls fa tan pesat. I això també ens permet personalitzar. És a dir, jo enguany a la classe tinc 7 nens amb dislèxia, i que, per tant, el nivell que tenen d'ortografia és un nivell diferent. Per tant, jo creo el dictat general per tota la classe, en aquells nens que tenen una dislèxia els hi busco aquelles paraules molt senzilles que hem treballat, que els he donat estratègies perquè ells aprenguin, i poso el dictat, els hi reparteixo el full de cada alumne i els hi poso el dictat. En aquest cas em sembla que és aquest. Si l'escoltem un moment. Adaptació dels pous de glaç als frigorífics d'Oriol Garcia. Sovint utilitzem el glaç per refredar begudes, per conservar aliments o amb finalitats curatives. Veieu? El podem parar sempre que vulguem, el podem repetir, de fet fem 3 escoltes, igual que fem al final de competències bàsiques en els models. I quan els nens podem fer una correcció, per exemple, a la pissarra del dictat, podem fer una autocorrecció, agafem el llibre, o podem fer la correcció entre companys. Quan posem l'àudio, si us heu fixat, ha canviat de color. És a dir, els nens també associen el que estan escoltant amb el que estan llegint, perquè a vegades els hi passa, s'han perdut en la lectura, o a casa, aquells nanos que els hi costa i que a casa es posen l'àudio per treballar la comprensió lectora, doncs a vegades són nens que es perden, i llavors quan tu poses el dictat, cada vegada que canvia de paràgraf es va col·locant en vermell. Llavors aquest és un recurs que nosaltres li estem traient molt partit, que l'editorial ens dona un àudio, que està molt bé. Llavors, nosaltres què en podem fer d'aquest àudio? Doncs hem optimitzat aquest recurs, hem creat uns dictats. Tant és així, l'experiència amb els dictats, que els alumnes ara tenen tantes ganes de fer dictats que una de les ganes sembla mentida, oi? Perquè dius dictat, i abans era com el pànic. Doncs ara el que també fem és que ells creen els seus propis dictats. Llavors els dius, d'aquest tema, creeu vosaltres el dictat. Feu el dictat mare i després em presenteu quines paraules creieu que hem treballat, quin vocabulari creieu que hem destacat, quines paraules creus que et costen, el per què, l'això, el però, que ens equivoquem, i traieu 10 paraules i a partir d'aquí feu el vostre dictat. El dictat que surt seleccionat entre cometes és el que després fem a l'aula i llavors l'alumne és protagonista i passa a ser ell el mestre. Ell és el que s'encarrega, amb la meva supervisió, amb la meva ajuda una mica, ell és el que s'encarrega de repartir el dictat, de també veure quins alumnes tenen necessitats educatives especials i que, per tant, han de fer un dictat més senzill, i llavors s'encarreguen de repartir l'alumne i després s'encarreguen de fer la correcció a la pissarra amb l'ajuda del llibre i explicar per què han triat aquelles paraules, és a dir, per què he triat la paraula amb.
Doncs ho explica. I té la paraula am, perquè sempre ens equivoquem, perquè s'escriu igual el pronom que la preposició. I d'aquesta manera, ara, un dels deures que els agrada molt de setmana en setmana és fer el dictat. Sembla una tonteria, però és així. Un altre recurs molt important del llibre digital de llengua és l'àudio que apareix en tots, tecnologia, l'àudio que apareix, ara m'han anat aquí, no passa res, l'àudio que apareix a l'apartat de comprensió i expressió oral. Ara us el busco. Tots els temes tenen l'apartat de comprensió i expressió oral, que moltes vegades els mestres, jo la primera, hem deixat una mica de banda, perquè et dona la sensació que estàs com, no sé, perdent el temps. Què faig jo amb una activitat? Doncs, a veure, és molt important pensar que per poder escriure bé, els alumnes primer han de comprendre i han d'expressar-se bé. Quan un alumne entén i quan un alumne s'expressa correctament, serà capaç de fer una escriptura correcta, serà capaç d'escriure bé. Llavors, moltes vegades aquestes activitats les deixem de banda. Nosaltres aquest any ens hem posat com a objectiu treballar molt la comprensió oral i l'expressió oral, anant una mica en la línia de les escoles europees, Noruega, Finlàndia, on l'aprenentatge de les llengües es basa molt en tota la part oral, comprensió, expressió i parla. Això no vol dir que no treballem l'ortografia, sí que la treballem, i la gramàtica també, però és que el llibre digital ja ens dona també activitats que són autocorrectives, i insisteixo, si tu tens una activitat autocorrectiva d'ortografia, tu expliques l'ortografia, després ells fan l'activitat a casa o a la classe i tu veus que l'activitat ja està bé, no cal que perdi el temps per fer l'exercici a la pissarra o per dir-lo si tots ja l'hem fet bé. Que en fallen el mateix 2, 3, 4, 5 alumnes, doncs ja els agafaré. Que en fallen molts, doncs vol dir que ho he de practicar més. Llavors sí que potser l'hauré de fer a la pissarra. En concret, l'experiència que ara us porto és de comprensió i expressió oral d'aquest tema, del tema 8. Diu, escolteu algunes presentacions de llibres i cerqueu quina part de la informació és un fet i quina part és una opinió. En el llibre digital ens surt així i ells teòricament han de respondre aquí. Aquesta activitat pensem que és molt enriquidora fer-la amb això que us deia, basant-nos una mica com a les escoles oficials d'idiomes que treballen així, també ara aquí a Catalunya, o bé a nivell europeu. Llavors, com ho fem? Ho fem per grups, per parelles. Presentem, preparem, en aquest cas, la graella. Aquesta graella la podem presentar en paper, la podem copiar a la pissarra, la poden fer els nens a la llibreta, vull dir, això cadascú ho fa com vol. I a partir d'aquí tu poses l'àudio, d'acord? Aquest llibre es diu Com el plomissol i el va escriure una poeta que es deia Joana Raspall. Aquest llibre es diu Els Coldoia i el vaig agafar a la biblioteca perquè... I dura uns 2-3 minuts, on va explicant els diferents llibres, que de fet són els que posa aquí baix, d'acord? I ells han d'anar completant el quadre. Ho fem de la següent manera. La primera escolta sempre la fan individual. Per què? Perquè ells han de veure què entén un. Quan jo escolto això, què estic entenent? Quan acaba la primera escolta, el que fem és la comparem amb el company del costat. Tu què has entès? Jo he entès això. Sí? Jo crec que no, que és una opinió. No, és un fet. Jo aquest llibre no l'entenc. Els Coldoia, és un llibre junt o separat. I ho comenten. Un cop ja ho han comentat i s'han complementat la informació, el que fan és, posem una segona vegada l'audició. I verifiquen realment si els que ells havien escoltat i el que han comparat amb el company és el que era. I després el que fem és fer una tercera escolta i ho posen en grup. Nosaltres a l'escola treballem en grups de 4 i en grups de 5 a l'aula. I llavors han d'omplir la graella final, que és aquesta d'aquí, aquesta graella final l'han d'omplir tot el grup
i que són 6 grups, i després han d'explicar-la, la posem en comú. Què hem entès, què no hem entès. Llavors, d'aquesta manera treballem molt la comprensió, ho hem entès, no ho hem entès, i treballem l'expressió. Hem parlat amb el company, hem parlat amb el grup, hem parlat en petit grup, hem parlat en gran grup i hem fet una mica de debat. També perquè en aquest cas, en aquesta activitat, els hi costa molt distingir què és un fet real i què és una opinió. D'acord? I llavors també aquí tenim afegida la dificultat que, a més d'entendre i de saber parlar, tu has de saber identificar quina informació és un fet i quina informació és una opinió. I després m'agradaria també presentar-vos dels llibres de Medi. Tots els llibres, tant sigui llibre de llengua, com els llibres de matemàtiques, com els llibres de Medi, tots tenen uns recursos, uns enllaços, veus? En aquest cas, en tots els apartats posa enllaços, no vol dir que n'hi hagi un, n'hi ha diversos. I aquests enllaços, ja l'he clicat perquè el tinc aquí obert, són uns recursos del teaching, de la base de dades del teaching. Aquests recursos hi ha de molts tipus. Hi ha activitats, per exemple, a nivell de llengua, que són activitats autocorrectives, hi ha recursos que són pictòrics, només de fotografies, hi ha recursos que són de textos i han de saber extreure una informació, i hi ha recursos com aquest. Molt bé, aquest recurs correspon al tema de l'aparell locomotor, al tema 8, com iniciàvem el tema de l'aparell locomotor. Doncs el recurs que et dona és aquest enllaç del teaching, que és sobre el projecte de les cimeres de la seva vida del Kilian Jornet. Molt bé, quan vam obrir aquest recurs, automàticament ells se'n van adonar que hi havia diferents colors, 2 colors, els reptes assolits i els reptes pendents. I quan van mirar els reptes pendents, van dir Elbrus 2013, Everest 2015. I em miraven a mi. I dic, què? No ho sé. I dic, què passa? I em deien, és que estem al 2017. Dic, molt bé, perfecte. Vol dir que segurament el 2013 no el va aconseguir, el volia fer properament, anem a veure si l'ha fet el 2017, i diu, però proper intent el 2015. Carai, si estem al 2017. I això, el proper intent era el 2015, i l'Everest també tenia pensat fer-lo el 2015, vol dir que el recurs, en aquest cas, no està actualitzat. Però això no ens ha de frenar. Dius, no tenim el recurs actualitzat, no importa. És més, a partir d'aquí jo puc crear un treball de recerca, i puc muntar un petit projecte. Vam estar valorant si ens interessava realment saber si havia pujat a l'Everest. Llavors, en aquell moment tothom sap qui és en Kilian Jornet, tothom sap i li sona que el 2000 no sé què va pujar, no va pujar, i fan les seves hipòtesis i llavors diem, doncs, us interessa realment? Sí. Ho voleu esbrinar? Sí. Molt bé. Què més volem saber del Kilian Jornet? Doncs ens interessa saber això del Cross del Mont Blanc. Què més ens interessa saber? Doncs coses de la Concagua. Doncs molt bé. I vam crear un treball de recerca. Nosaltres a l'escola utilitzem el Google Classroom, utilitzem les Google Apps for Education, que ara es diu el G-Sites, des de cicle superior, 5è i 6è. I llavors utilitzem molt el Classroom. Llavors, el que vam fer és crear medi natural, un treball de recerca, perquè els alumnes estaven interessats. Molt bé, hem creat, perquè encara no l'han acabat, estem treballant. Jo els hi vaig posar el recurs aquí i cada grup, segons els interessos que tenia, doncs hem fet 5 grups segons els interessos que tenia i ens hem fet preguntes. Per exemple, la primera, o un dels grups, què ha treballat? Doncs Kilian Jornet i l'Ascensió al Cervi. Què en sabem? Doncs vinga, ells van buscar la informació que està en l'enllaç del teaching, més alguna informació pautada que els hi vas donant, i ells van creant aquí la seva feina. I tu, com a mestre, els hi vas responent molt ben feta la introducció, bona explicació, reviseu els comentaris, que ja els han revisat, perquè ja els han tret, alguna fotografia, les fonts que hem fet servir, etc. I així, de tots. I ara estan investigant realment què ha passat amb l'Everest, perquè no l'ha pujat o perquè no ha pujat tampoc en el Cervi, que és el que li ha passat. Per tant, d'un recurs com aquest, podem crear un treball de recerca. Però, a més, aquest recurs ens serveix, o ens està servint, perquè, clar, veiem que hi ha unes unitats de mesura,
en aquest cas els metres, 4.478 metres, 5.642 metres. Molt bé. I també ens dona les unitats de temps, perquè et diu, si ho has superat, quant temps ha trigat en superar-ho? 2 hores i 52 minuts. Molt bé, doncs què podem fer? Doncs treballem a nivell de matemàtiques, això, les unitats de mesura, i plantegem als alumnes, nosaltres en aquest cas també ho hem fet des del Classroom, petites activitats sobre les diferents unitats de mesura. Sabríeu expressar l'alçada de l'Everest en quilòmetres? Doncs n'hi ha que sí, que són molts, i n'hi ha que no. Alguns que encara no se'n recorden o que no han posat la coma on no tocava, i després tu els hi pots fer una devolució personalitzada. D'acord? O una altra pregunta. Això són petites tasques que van sortint, que tu els hi poses de deures i que ho pots fer. Nosaltres perquè tenim l'entorn del Google Apps for Education, però es pot fer a la llibreta o es pot fer on vulguis. Una altra pregunta. El cross del Mont Blanc, Itàlia i França el va superar i va trigar 8 hores i 42 minuts. Quants minuts va trigar en superar-lo? Aquí l'opció que els donàvem era una opció ABC. 3 hi havien de saber. Realment, 22 alumnes ho han sabut i 2 alumnes s'han perdut i 2 no han fet la tasca. De fet, n'hi ha un que l'ha fet però que la fa a la llibreta, que li costa molt l'entorn digital. Ens posa'ns més preguntes, posa'ns més preguntes. I llavors, el 9 de març en fèiem una. Posa'ns una altra, el 15 de març, vinga, doncs busquem. Com fem el canvi d'unitats? El cim de 61 amb 86 hectòmetres, a quin cim correspon? Doncs dones diferents opcions i aquí vas veient com els alumnes van responent i després tu els hi dones la nota, si els hi vols posar una nota o els hi fas una devolució. En aquest recurs, en concret, hem treballat un treball de recerca, hem treballat matemàtiques, i estem treballant perquè tots els que estan assolits, tots els reptes assolits, tenen una pel·lícula. Per tant, estem treballant també la part de llengua, la llengua anglesa. I la part també de l'escolta. Aquí ens parlen castellà, hi ha vídeos que estan en castellà, per tant, a l'hora de castellà estem treballant què ens està dient, quin vocabulari està utilitzant, quines paraules coneixem. Hi ha vídeos que ens presenten el text, l'àudio és en català, perquè ens parla el Kilian en català, no obstant, té el subtítol en anglès. Doncs també des de l'àrea d'anglès estem treballant sense escoltar el que diu el Kilian en català, estem llegint les frases, les oracions que hi ha en anglès, les estem escrivint i estem intentant entendre què està dient. I ara ja hem vist que el que posa, el subtítol, no correspon exactament amb el que està dient. És a dir, que està molt més resumit. Llavors és una manera també de treballar a l'aula d'anglès. Molt bé. I, a veure, crec que vaig bé de temps. Queda una miqueta. I després m'agradaria també ensenyar-vos un altre, per exemple, recurs del teaching que hem fet a socials, per exemple. Us he ensenyat aquest que té àudio, que té vídeos, que té text. I llavors hi ha alguns recursos, com aquests d'aquí, que us deia, que són lectures que amplien una mica el temari. Cultura i l'art romànic a la Catalunya medieval. Tota la part de la Catalunya medieval, en el llibre pròpiament no sortia, no surt perquè tot no pot sortir. Llavors què fem? Fem un treball d'investigació o de recerca. Llavors, perdona, que no es veu. Aquí baix. Llavors hi ha un text, text i unes imatges, i a partir d'aquest text i aquestes imatges, aquesta activitat, com que realment és una activitat que va ser una mica feixuga per a alguns alumnes, doncs va ser una activitat per millorar la nota. Aquell alumne que vulgui pujar la nota en relació a l'examen o en relació a totes les tasques, en relació a tota l'avaluació i que tingui interès, doncs pengem algunes activitats i els serveix per posar nota. Llavors, l'activitat en si era simplement llegir-se el text i contestar unes preguntes.
L'enllaç sempre els hi poso l'enllaç de l'activitat per si es perden i a partir d'aquí tenen les preguntes. 4 preguntes molt senzilles de contestar i 5 preguntes de veritable o fals. D'acord? Bé, i fins aquí una pinzellada així ràpida en 25 minuts del que és, de com podem utilitzar el llibre digital. Si teniu algun dubte, alguna pregunta que vulgueu fer. Tots alhora no, sisplau, com els nens. Alguna idea, també algun suggeriment. Si algú diu, mira, se m'ha acudit que podríeu fer això, doncs també serà benvingut. Digues. Les activitats autoavaluatives que es mostraven, fa un volcat en algun lloc, s'ha de volcar les notes, volca automàticament contra la plataforma... Volca automàticament el qualificador general, que us he ensenyat al principi. Sí, totes. Fa una mitjana. De totes les activitats que fa l'alumne, fa una mitjana i volca en el qualificador general. I et queden reflectides. Però que el qualificador general que és dins de la plataforma de Vicenç Vives? Sí, dins de Vicenç Vives, sí. Després tu ho pots exportar a un Excel. Ho pots exportar. Però has de tenir la plataforma. Sí, però ho pots exportar. No us ho he ensenyat, però sí. A veure, aquí, perdona, no us ho he dit, veus? Exporta taula, llavors tu pots exportar i et crea un Excel i exportes la taula que t'interessi, en aquest cas. Sí. Alguna pregunta més, algun suggeriment? Doncs ja està. Doncs fins aquí, moltíssimes gràcies. Si ara us venen dubtes o suggeriments, l'editorial Vicenç Vives està per aquí, amb un stand, i jo també estaré per aquí si algú em vol fer algun suggeriment o em vol dir, escolta, se m'ha acudit una idea que podríeu fer, o compartir amb mi alguna experiència, també m'agradaria que ara mateix ve, mira, doncs jo ho faria d'aquesta manera, doncs també. Estic per aquí i ja ho sabeu, a la vostra disposició. Gràcies.